I serà ara, en nom del poble que tant estimava Miquel Peris, quan l'excel·lentíssim senyor alcalde de la ciutat, Alfonso Bataller i Vicent, dirà unes paraules. ¿Qué tal? Artistes, poetes, pintor, gent de la poesia, amics i amigues, molt bona nit. Castelló ret homenatge avui a un dels seus fills predilectes, a una referència cultural i cívica insubstituïble. La figura de Miguel Peris i Segarra, el seu prestigi i la seva significació estan creixent amb el pas del temps. Avui, 25 anys després del seu traspàs, en tenim una bona mostra. El bo i millor de les nostres lletres, de la música i de l'art castellonenc s'han aplegat a aquest teatre principal, convertit en una d'eixes barques que s'enfrontaven a una mar a voltes quieta, aviïdora i refugi de calma. D'altres, escenari d'antès dels naufragis, de lluita, dels homes que desafien les zones que amenacen i juguen amb les vides dels mariners. Un poeta tarda, un escritor complex, i amb un llenguatge ric i elaborat. Si sabeu mastegar, mastegueu, ens advertia l'autor. I també un admirador i continuador de la tasca de Sartola, Gaeta Huguet o Guinot, amb una obra que recompensa al lector amb moments de plaer quan es veu reconegut als poemes. La nostra ciutat, el seu barri mariner, les festes de Lledó, que ja s'han encetat, troballes domèstiques que Miguel Peris oferia al seu poble a través dels seus poemes, amb unes imatges plenes de olors i sabors de la terra, de la mar, de l'esforç de la gent de la Plana. L'Ajuntament de Castelló vol manifestar l'orgull i l'honor de participar en un acte d'aquestes característiques, que naix de la voluntat d'un bon grapat d'artistes i que recolzem, com no podia ser d'altra manera, des de la institució més propera als nostres veïns i veïnes. I estem convençuts que són encara moltes oportunitats les que aprofitarem per apropar el poble al seu poeta. Moltes les diferents iniciatives que posarem en marxa, entre tots i totes, per a renovar aquest vincle que ara fa 25 anys no es va poder trencar i que estic segur tindran continuïtat i ressò en les generacions futures. Un quart de segle després, un grup d'amants de la nostra cultura que han volgut que tot Castelló torni a rememorar la importància capital a les lletres locals d'aquest castellonenc de vocació liberal i mediterrània, perquè esta nit som portaveus del missatge que coralment avui enlaira al teu poble, unes paraules que Peris va dirigir al seu almirat Bernat Artola, però que avui descriuen el que hem viscut a este teatre principal. Des de la emoció, el record i l'estima que el poble de Castelló va demostrar en vida, avui hem fet un viatge per aquest univers proper dels poemes de Miguel Peris i Segarra i avui hem gaudit de nous versos inspirat en el poeta del Grau. En la setmana de la Fira del Llibre, en el brancal de la Festa Major en honor a la Mare de Déu del Lledó, Castelló rememora el seu fill, poeta, creador, vigilant de la nostra cultura, protector de la nostra llengua, castellonent de la mar salada i de l'àspera terra. Tots avui som deutors i altaveus de la teua crida, 25 anys després de la seva mort, seguint recordant una obra plena de vida. Moltes gràcies a tots els que heu treballat perquè aquest homenatge siga realitat i molt bona nit a tots. Abans de continuar, jo també m'agradaria dos parauletes del meu record. Quan jo tenia 17, 18 anys, vaig començar, estudiar en l'any 75, 76, vaig començar els estudis de magisteri en l'Escola Normal de Castelló. Per les nits, i sí, quasi totes les nits, ens reuníem en el bar Darío. Nosaltres, tota la colla dels meus amics, jo mateix, érem els de la segona fila de les tertúlies. Allí estàvem, vam conèixer a Miquel, vam parlar en ell, disfrutàvem quan ens contava les seues històries i realment, aquestes isides de fer el cafè per la nit
eren molt profitoses allí, escoltant els tertulians. I és un record que tinc i volia dir-lo esta nit. A part, per així n'hi ha no sé qui que li diuen Miquel Àngel Prades, que també té una anècdota molt... Ell, el primer dia que va arribar a Castelló, venia de Vilafranca, va llogar un pis al costat del Darío i el primer que va fer, el primer dia que va arribar a Castelló, va anar al bar a fer-se un cafè i se li va arribar un home i li va recitar Marineret d'ulls blaus. Ell va dir, quina entrada a Castelló. I és una anècdota que sempre recordem. Bé, anem a animar-nos un poquet i anem a fer la caragola de Miquel Peris a un ritme que jo crec que es començarem a pujar el nivell. Caragola, caragola, contan coses de la mar. Caragola, caragola, contan coses de la mar. Dime-le sacau de orella, però no em fas explorar. Dime-le sacau de orella, però no em fas explorar. Caragola, caragola, vull escoltar la remor. Caragola, caragola, vull escoltar la remor. Que tu gaudeixes al cim, vernial de la blavor. Que tu gaudeixes al cim, vernial de la blavor. Rossos els cabells, blaus els ulls, nacre de la cara, rialler. El record és mariner, el record és mariner. Caragola, caragola, no despertes el meu cor. Caragola, caragola, no despertes el meu cor. Perquè esclatarà amb un plor, contant coses de la mar. Perquè esclatarà amb un plor, contant coses de la mar. Rossos els cabells, blaus els ulls, nacre de la carn, rialler. El record és mariner, el record és mariner. Caragola, caragola, contan coses de la mar. Caragola, caragola, contan coses de la mar. Dime-le sacau de orella, però no em fas explorar. Dime-le sacau de orella, però no em fas explorar. Rossos dels cabells, blaus dels ulls, nacre de la carn, rialler. El record és mariner, el record és mariner. Oh yeah. Gràcies. Gràcies, molt amables. Bé, gràcies, gràcies. Anem a canviar de terç. Lorenzo, que està allí molt afaenat, crec que ja té la seva obra d'art preparadeta. És així, no? A punt. Pues jo m'agradaria, si podies acompanyar-me, i que li explicares al públic un poquet què és el que has fet ahir en Icellens. Moltes gràcies. Bueno, doncs els conte com se mos ha ocorrit pintar això. Jo recordo que el dia del soterrament de Miquel Peris, aquell dia a la porta de la catedral de Castelló n'hi havia dos periodistes, Isabel Fernández i Vicente Cornelles, i va ser Isabel qui em va demanar unes paraules per a publicar-les en el diari Mediterrani en concret, en record, en homenatge
en sentiment de Miquel Peris. I jo li vaig dir a Isabel, i dic, Isabel, no són paraules el que jo te puc dir. Jo l'últim que m'ha quedat per fer en ell ha sigut unes il·lustracions, que el dia que les tingui acabades les entregaré a l'Ajuntament, com vaig fer, però la forma de dir-te el que jo sé que en aquests moments m'agradaria dir-te en un dibuix. Isabel em va demanar que no tardara gens perquè tenien que treure el periòdic i efectivament. Li vaig fer un dibuix que després fa uns pocs dies ha anat a la hemeroteca del diari i li van fer una fotocòpia a la fulla. Se va publicar el dia 2 de gener de 1988 i en la fulla apareixen una sèrie de personatges i d'amics tots en homenatge a Miquel Peris. I en aquest dibuix el que vaig intentar plasmar va ser el mariner Miquel Peris. Miquel Peris està portant la proa de la barca, una barca que és del seu grau, i porta la capa de cavaller de Castelló i porta també la manta morellana que ell lluïa quan es vestia de gala tradicional de costumisme. Entonces, diguem que la vela que porta la barca és el fanal i la quatribarrà i el verd, encara que ell era de molt més colorins. D'ell vaig dependre aquesta expressió d'una rialla de colorins quan es referia als quadros de quan anem a la romeria a la Magdalena. I n'hi ha al voltant d'ell unes oronetes a l'estil d'ell, dibuixades en aquell moment ja, que li porten la pluma per escriure, porten la clau de sol, portaven tot el que ell desenvolupava i tot el que ell sentia dins i tot en el que ell se movia, que era tot art. I després, estava viatjant per el cel, en els núvols, en un cel mediterrani, i qui tenia que estar obrint-li la porta del cel? Qui tenia que estar esperant-lo dalt, en carinyo, en amor, i la lledonera. Tenia que estar allí esperant-lo la lledonera i agrair-li l'homenatge que ell li va fer, i totes les estrelles que n'hi ha al costat, al voltant, són tots els castelloneros que antes que ell estaven compartint mesa i mantel allà dalt. I això és el que ha intentat plasmar des del sentiment i ojalà que ho hagi aconseguit i que els hagi agradat a vostès i a Miquel. Donar-te les gràcies per la teva excel·lent col·laboració artística i fins sempre. Moltes gràcies. Vull creure que he mantingut la il·lusió de la joventut per damunt de l'edat i vaig tindre la sort de conèixer les noves generacions d'intel·lectuals castellonencs. Lluís Meseguer, Vicent Pitarch, Josep Palomero, Ferran Olucha, Vicent Moragrega, Miguel Galindo o José Miquel Francesc. Combregaven tots ells amb el meu pensament en la tertúlia del bar Darío, a la plaça Clavé, o al bar Colón, a la plaça La Pau, i moltes nits a ma casa, al carrer Tarongers, Comte Pestagua. Allí es recitava el que volien, Lorca, l'obra pròpia, Cernuda i fins i tot Cavafis. Els amanyagaven la meua fosca veu rebledida de nicotina i en la meua mà dreta i venint enlairant-se com les oronetes primaverals al blau cel de la benamada plana. Marineret d'ulls blaus, dis-m'ho, què atances des del cimall on sempre estàs de guaita? Enterbolits mos ulls, no res albiren,
s'han encegat de sang, mirant la fosca. Marineret d'ulls blaus, dis-m'ho, què atances? Patró, no res encara, tot és negre, la xarxa de la nit no en deixa vore i tinc fred. L'humit oratge, el tràngol de la mar i el vent que udola fan manafrada car tremoladissa. Jo vull baixar. Tinc por. La nau es queixa. La fusta, per ser vella, és ja corcada. Li manca un calafat que li guaresca s'escrivellades taules malferides. Marineret, mai, guaita i atansa, aferma't al brancatge amb una corda i veia desvellat l'erma planura. Si al mariner li manca l'esperança, mai veurà la fi de la tempesta. Jesús n'estava en far de fer miracles. Marineret d'ulls blaus, dis-m'ho, que atances des del cimall on sempre estàs de guaita. Qui m'anava a dir a mi que 32 anys després aquell xicot d'ulls blaus i cabells llargs recitaria fil per randa tots els versos que jo el vaig recitar un matí d'hivern sentat al bar Rarillo. Crec que he viscut la vida plenament i només estic penedit de no haver-la viscut en més intensitat encara. Pitjor per mi. Ara no hi ha res que fer. Bé, ja quasi estem arribant a la fi de l'espectacle. Abans voldríem donar les gràcies a moltes persones i institucions. En primer lloc, a l'excel·lentíssim Ajuntament de Castelló i a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua per l'edició del disc Carreser de la Mar i la seva producció musical. També volem agrair a Castelló Cultural el fet d'haver-nos cedit el teatre principal i a la Diputació de Castelló per fer-se càrrec de les despeses d'aquesta presentació. Gràcies també a l'Associació Cultural La Barraca per haver decorat l'escenari que heu vist avui i per descomptat un agraïment molt sentit a totes les persones que d'una forma o d'altra han fet possible l'acte d'aquesta nit i l'edició del disc. Gràcies al fotògraf Emilio García i Manyà per realitzar de forma desinteressada les fotografies que acompanyen aquest projecte. Gràcies a Artur, a Carlos, als poetes, als músics, al pintor Lorenzo Ramírez, a l'actor Miguel Ángel Prades, al catedràtic Lluís Meseguer i, en definitiva, a totes les persones que han col·laborat en aquest homenatge. Moltes gràcies també a Xavier i Adela i als familiars del poeta per estar ací aquesta nit i també perquè part del vestuari que ha dut l'actor Miguel Ángel Prades va pertànyer a Miquel Peris i ha sigut la seva família qui molt amablement ens l'ha deixat. I, sobretot, donar-vos les gràcies a tots vosaltres, els que avui heu presenciat aquest homenatge del 25è aniversari del traspàs del poeta Miquel Peris i Segarra. Gràcies per estar ací, per la vostra atenció i pel vostre respecte. I ara sí, ja per a finalitzar, acomiadarem aquesta nit amb unes paraules que Miquel Peris va escriure en els pròlegs d'algunes de les seues obres. Escric pel meu divertiment espiritual i despulle els meus sentiments per a oferir-los al poble. Cal enlairar la llengua i el poble al mateix nivell.
no rebaixar la llengua a nivell del poble. Però és el lector conscient qui ha de dir la darrera paraula. Si el que he escrit és vàlid, millor. Si no ho és, almenys, i de bona veritat us ho dic, he emplenat uns quants anys de la meva vida esplayant-me amb les meues vivències poètiques, el que he viscut intensament, perquè cal dir que el més important és viure, abans de tot, i m'he divertit. Doncs nosaltres esperem que els que avui heu vingut al Teatre Principal també us hàgiu divertit. Moltíssimes gràcies per estar ací i bona nit. Ara m'agradaria, i sa mitja llum, que tanqueu els ulls i que feu soneta. Fer soneta d'or grumer, descansa l'ombra del frau, que jo vellaré ta pau, que jo vellaré ta pau. Fer soneta d'or grumer, perquè demà l'albora, de matí, de matinet, te n'has d'anar a pescar. D'or que dormiré a pescar en un barquet de paper de colorins que han combollat uns galfins, que han combollat uns galfins. Fer soneta d'or grumer i gaudeix ton somiar, perquè dorca el seu fillet està bressolant-lo la mà. Dorte dorm marinere, dorte dorm marinere, dorte dorm